reformar l'imatge social d'empresari. El 25% de les pimes tenen un endeutament superior al 90%. Algunes es veuen forçades a tancar, causant així l'increment d'atur que tant estem notant. Existeix, per tant, un problema de finançament per enfrontar els pagaments que condueix a la morositat. Fins ara, si no existia un pacte concret entre les parts, el termini de pagament era de 30 dies. Això sí, sempre hi havia llibertat d'arribar a un acord per reduir o extendre aquest plaç. A causa d'aquesta llibertat entre les parts, Espanya té un dels terminis mitjans de pagament més elevat, per sobre del doble de la mitja europea. I com més gran és la dimensió de l'empresa, menys puntualitat hi ha per realitzar el pagament. La nova llei de morositat va ser proposada per Convergència i Unió i aprovada el 6 de juliol, i el que modifica precisament és aquesta llibertat de pacte entre les parts. Ara cal donar a conèixer aquesta llei. El PIMEC aposta per exigir a les administracions que facin seguiment dels incomplidors per crear un entorn de garantia, seguretat i compliment per les noves empreses, que són les que al cap i a la fi han de rebre l'impuls necessari per sortir de la situació econòmica actual.